venga. Venga, venga, va, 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 va. Venga, venga, venga. Thank you.
ha començat? Ni idea. Avui dia, i 40. I 40 puntual. Jo diria que sí. Paraigua. No. Això sí que no havia vist mai. Ens han passat un quant, eh? Ja. Però mira, que ara no bufa el vent abans. Corre, dona, que entraràs en calor. I fora. Vinga, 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 Rick. Va, que ens agafes. Te'ls agafes segur. Venga, Sergio. Venga,
Jorge, que lo tienes. Va, que pillas a Sergio, ¿eh? No, se aprieta el pilla, pero... Sí, todo. Pero claro, se aprieta más. Venga, Edgar. Venga, llama, que estás on fire. Venga, ¡ey! Guapo. Volve, venga, venga. No cae ni una gota, sí, pero... Ni una gota. Vale, pues. Aquí una parada. Vale. Pues vigilas tú al... Sí, sí. Tiene una banana. Sí. Ahí, ahí. Venga, Julia. Claro, como mandame la chamarreta a la curta, no la reconozco. ¿El cartel te pasa? No, no lo he visto. Eso no significa que me haya pasado. Thank you.
Sol al mig. Va. Aquí està. Gabriel! Vinga, Jordi.
Thank you.
Yo ya no sé on ficar-la. La tinc gelada. Hola, hola. Que ha baixat molt. Sí, és que... Thank you.
Jordi. Paco. Està allà baix. Ah, vale. Estava aquí. Vale. Què tal? Bé. Ara noto franjeta, clar. Clar, 5 minuts, estava superbé. Ai, 5 quilòmetres, estava superbé. Sí, sí. Com anar? Bé. Sí. I patat, 34? Sí. Aquí és funció, no? Sí, exacte. Sí. No, em vaig a casa, que si no, sóc capaç de... 34, 34 està bé. Sí, per sota 25. No, no. Està molt bé. I ara, 2.5 més cap a casa. Vale, fa 10 quilòmetres en total. Ja està. I ja està. I una oixada. Sí, eh? I espera avui... diumenge, que hi ha ganes. I nervis una mica jo també, no? Encara no, però espera... El dimecres que vagi al fisio. Aviam què diu, no? Sí, quan em comenci a fer preguntes... Sí. Però després ja tota l'experiència de... Ja sé que és una marató, que és de Barcelona. Sí, no. Sí, que sí. Jo estic menys... Però què és el que dius? La primera sempre té aquella cosa, la distància... Sí, i cada any amb les mitges em passa el mateix, eh? Fins que no veig la primera... Després de la primera que va ser a Terrassa, m'agrada una companya del col·le. De Barcelona, és el problema, dic, ara ja sé que sí. A més, aquest any no havia fet cap tira de guerra, jo per tot ni res. Clar. I tens aquella cosa. I aquest any no he fet ni 25 per la marató i no em creu. Jo tampoc. Bueno, Teresa, moltes gràcies per tot. Vés-te'n, Jordi, que estàs gelat. Ja anirem parlant per les setmanes si organitzeu alguna cosa vosaltres em dius, perquè em fa igual que estàs aquí que hi ha. No, sí, d'entrada on te digueu, jo faré una mica la meva. Sí. No, encara no sabem. No, per això, que si ell diu, ostres, pues a mi jo estaré per allà, pues ens en promet, vale. A la sortida, vull dir. I després ja anirem fent. Per sort, anem parlant. No agafis fred tant com no, Teresa. Jo ja fa estona que estic abrigada, però... Molt bé. Fred em fa. Que vagi bé. Adéu, Jordi, que vagi molt bé. No passa res, si és una hora que entra a portar. Última recta, campiones, que ho teniu. Vinga, que això ja està. Thank you.
Vinga, que ho teniu. Vinga, Beatriz, que ja està esto. Ho teniu. Sí, ja està. Carlos, que frío. Així puedo poner la fila. Sí, es un frío que tela. Les manos, no? Sí. Como para cambiar pilas estamos. Casi las manos. Claro. Mira que se graban. Ho teniu, eh? És l'última recta, ja. Sí, ja. L'últim sprint. ¡Qué frío! ¿Habéis podido sacar? ¿La salida? Sí. Bueno, la salida desde allí, sí. La salida, salida no, pero bueno, sí. Me he venido para aquí y aquí me quedo. Y ahora ya hasta aquí mateix. Vinga, que ja ho teniu. Sí, sí, ja. Ah, ja ho ha acabat l'estona. Havíem perdut un auricular i l'ha trobat. Sí. Ole, ole, ole. És que té una visió d'altra. Triomfada màxima. Felicitats. Ei, bon dia. You got it.
Vinga, va, que ja ho teniu. Ja es veu el final, ja es veu el final. Poquet, ho teniu aquí davant. Poquet a poquet, manteniu aquest trote i ja està. Ja? Ja està. Ja està. Està aquí mateix, eh? Està aquí mateix, ho tens. La meta que cuenta, porque aquí veo el Jordi i tinc la càmera. Ah, ja ho tens? Sí, ho tinc. Vale. Pues fem el vídeo allà. I anem.